Hola, quan amb les mestres vam decidir que parlaríem de les cireres i tastaríem les cireres i faríem jocs amb les cireres, vaig dir, ei, jo sé fer un pastís de cireres bé. Us dic la veritat, jo no, el farà l'Anna, la meva filla. Li encanta fer aquest pastís de cireres i el fa des que era petita. Per això pensem que vosaltres el podeu fer sense cap problema. Que us ajudin una mica els pares, però estigueu preparats per mirar la recepta. Vinga, som-hi amb els ingredients. Necessitarem 250 mil·lilitres de llet, 25 grams de mantega, 3 o 400 grams de cireres, 90 grams de sucre, 60 grams de farina, 4 ous, una batedora, un bol per barrejar-ho, el motlle, que nosaltres l'hem forrat amb un paper, però també hi podeu posar mantega, i un boli sense làmina que ens servirà per treure-li el pinyol a les cireres. El primer que farem serà preparar les cireres. I hem de treure la tija i després amb el bolígraf ho posarem pel foradet que ha quedat i apretarem i per l'altra banda sortirà el pinyol. I així és la manera més fàcil de fer-ho. Llavors hi anem posant totes les cireres al fons del motlle. Ara ja tenim totes les cireres sense pinyol i hi hem omplert el motlle. Veieu que ha de quedar bastant ple. I és el primer que posarem, les cireres. Ara la mantega la posarem al microones uns 20 segons. Ja tenim la mantega desfeta i ara barrejarem tots els ingredients. La farina l'hem de tamisar primer perquè no ens quedin grumolls. Ja tenim la farina a punt. Mireu que fineta ha quedat. Ara li posarem el sucre. Ara afegirem els 4 ous. Un cop ho tenim tot una mica remenat, agafarem la batedora i ja ho podrem remenar amb la batedora. Ja tenim a punt per posar-lo al forn, que ha d'estar escalfat a 180 graus i haurà d'estar uns 35-40 minuts, cal anar-lo vigilant. Aquí tenim el pastís de cireres, ja l'hem tret del forn i vaig a portar-lo per menjar. M'estan esperant. Anna, moltes gràcies per ajudar-nos a fer-lo. Fa molt bona olor. Fins aviat!